Hola, bona tarda a tothom. Moltes gràcies per ser avui aquí en la presentació internacional del llibre de Santiago Espot, Discursos a la Nació. I en primer lloc voldria agrair al Centre Cultural Blanquerna que ens hagi acollit aquí a Madrid. I molt especialment m'agradaria destacar l'adhesió que ha pronunciat el senyor Iñaki Anasagasti, senador del PNB, que no podrà estar avui aquí a la presentació, però m'ha fet arribar que recolza l'obra de Santiago Espot i així ho he volgut fer constar. Com a introducció, el personatge, pels que no el coneguin, tot i que aquest últim any, per diversos motius, el senyor Espot s'ha fet molt conegut dins i fora de Catalunya, els diré que Santiago Espot no és un nouvingut a la política. De fet, ell ja porta molt de temps lluitant pels seus ideals, que són els de la independència de Catalunya, i tant és així que jo recordo haver-lo conegut ja l'any 1991, ja fa molts anys, doncs, en el que va ser la presentació del seu primer llibre, titulat Contra el senequisme polític. Ell políticament es reconeix com a deixeble de Carles Muñoz i Espinal, l'eminent psicòleg i patriota català, que ja a finals dels anys 80 va tenir l'encert de proposar que la lluita de Catalunya per la seva independència s'havia de constituir des del món local. I així va anunciar el Front pel Plebiscit, en el qual el senyor Espot va recollir el testimoni, intentant que ajuntaments, estem parlant de finals dels 80, principis dels 90, s'assumessin a la reivindicació d'un plebiscit d'independència per a Catalunya. Els fets d'Arenys demostren la visió d'aquell home i que l'esforç que en aquell moment va fer Santiago Espot doncs estava molt ben encaminat. Com he dit abans, aquest any Santiago Espot s'ha fet famós per tres motius. El primer és per la presentació del seu llibre, Discursos a la Nació, i l'anunci de la nova força política que està preparant, Força Catalunya, i també per ser el promotor de la pitada al Borbó a Mestalla, al final de la Copa del Rei, i per ser un dels impulsors del referèndum per la independència que fa poques setmanes es va celebrar a Arenys de Munt. Els podré dir que Santiago Espot és un autor prolífic, perquè a part d'aquest llibre i del ja esmentat Contra el senequisme polític, ha publicat també com a autor Joan Fiveller, Model de caràcter i Cap a la independència. I també ha estat coautor de llibres titulats Front al plebiscit per la independència de Catalunya i Independència sobre rodes. També, en el seu moment, va impulsar les campanyes populars per un nou tancament de caixes l'any 1992 i OK per Catalunya l'any 2003. Fou editor i un dels fundadors de la revista Independència de Catalunya l'any 1998 i és columnista habitual dels setmanaris El Vallenc i La Nova Conca, així com de la publicació digital Opinió Nacional, i escriu regularment al diari El Punt. Actualment és el president executiu de Catalunya Acció. Jo els diré que Santiago Espot és un gran orador de caràcter. Parla també com escriu i escriu també com parla. Com vostès comprovaran d'aquí poca estona, és un plaer escoltar-lo per la voluntat i el sentiment que posa en les seves idees, com les expressa, com les fa arribar a la gent,
i també pel seu tarannà, que quan llegim el llibre podrem comprovar que arriba molt bé al públic a qui va dirigir. És per això que Santiago Espot, de seguir per aquest camí, està cridat a tenir un gran paper en la política catalana a partir del 2010, si finalment es decideix a presentar-se a les eleccions al Parlament de Catalunya. Amb els seus actes s'està convertint en l'enemic públic número 1 de l'estat espanyol a Catalunya. No per la violència, sinó amb paraules i idees que recolzen un projecte just que tard o d'hora acabarà triomfant. Per acabar i deixar pas al nostre ponent d'avui, els diré que com a gran orador m'hagués fet gràcia que s'hagués pogut produir el debat que estava previst aquesta nit a Intereconomia, en televisió, on el senyor Espot havia desafiat l'eurodiputat Alejo Vidal Quadras i el periodista Miguel Ángel Rodríguez del PP per mantenir un debat cordial dins de la mesura del possible sobre la independència de Catalunya i l'actual decadència d'Espanya. Finalment ens han dit aquest migdia que per problemes d'agenda això no era possible, però hagués estat bé que la seva oratòria s'hagués pogut confrontar amb la de dos personatges que potser són els agents més brillants que el Partit Popular té a Madrid. Bé, sense més preàmbuls, doncs, passo la paraula a Santiago Espot. Moltes gràcies. Sí. Moltes gràcies, Josep Maria Vall, per les teves amables i encoratjadores paraules aquí a la ciutat de Madrid. Vull agrair-li a en Josep Maria Vall, naturalment, una vegada més la publicació d'aquest llibre i també vull agrair al Centre Cultural Blanquerna la gentilesa per haver acollit la presentació d'aquest acte d'avui i també no vull oblidar l'actitud del senador Iñaki Anasagasti del Partit Nacionalista Basc, que no ens ha pogut acompanyar avui però ha manifestat la seva adhesió a l'acte. Senyores i senyors, possiblement algú pot pensar per què dimonis es presenta un llibre independentista a la ciutat de Madrid, on a sobre, en la presentació d'aquest llibre es parlarà sobre la importància del procés d'independència de Catalunya que ha tingut la consulta que es va celebrar a Arenys de Munt. Alguns parlaran de provocació, però aquí l'únic cert és que hi ha dos ferms catalans que viuen a la ciutat de Madrid i que són membres de Catalunya Acció, que han decidit que calia organitzar aquest acte de cara als catalans residents en aquesta ciutat, perquè naturalment la veu de Catalunya Acció ha d'arribar a qualsevol lloc on hi hagi catalans, sigui a Mèxic, sigui a Londres, sigui a Buenos Aires o naturalment sigui a la capital espanyola. Sé per això que alguns dels nostres connacionals, posseïts per un profund sentiment provincià i per un profund complex d'esclau, ens han dit: però què hi aneu a fer a la ciutat de Madrid? I després han afegit: però si us passa alguna cosa, ja us estarà. Es veu, segons aquests connacionals nostres, que en aquesta ciutat castellana només s'hi ha de venir a fer pedagogia, a pidolar alguna transferència o a fer un cafè amb el president Zapatero per tal d'aprovar o negociar uns pressupostos que certificaran una vegada més l'espoli comès en Catalunya. Aquests catalans dels quals parlo creuen que aquí, a la Villa i Corte, només
s'han de fer aquells discursos que feia Miquel Roca i que un bon dia aquests discursos de Miquel Roca van motivar que li digués una frase Nicolás Redondo, que era el cap de l'UGT en aquells moments i diputat socialista també, una frase que mereixeria passar als anals del parlamentarisme espanyol i una frase que retrata d'una manera perfecta la política que han fet, salvant naturalment honroses excepcions, la majoria dels nostres representants en aquesta capital durant els darrers 30 anys. Señor Roca, usted pretende hacer en política una cosa imposible, estar bien con todo el mundo. Naturalment, aquesta estratègia ha fet que des de l'estat espanyol se li hagi perdut el respecte a Catalunya i es vegi l'exigència dels nostres drets com si fossin una mena de caprici de milionari. És que és tan estrepitós el fracàs d'aquesta manera de fer política dels catalans a Madrid que s'ha acabat per tergiversar la història de tal manera que ara resulta que som nosaltres els totalitaris i els insolidaris de l'estat espanyol. Aquí sembla com si mai hagués existit cap intent de fer desaparèixer la cultura catalana. Com si mai s'hagués anul·lat cap de les nostres institucions. Com si mai s'hagués empresonat a ningú per defensar la llengua catalana. Com si tampoc mai haguessin desfilat tropes espanyoles pel mig de Barcelona o com si mai ens haguessin afusellat un president en un fet únic en la història recent d'Europa. Tot això és el que mai ha passat. I ara som nosaltres els que perseguim castellanoparlants pels carrers de Vic o de Mollerussa. I a més, ens emportem els diners de tots els espanyols. Aquest és el balanç de la pedagogia feta en el Congreso de los Diputados en les darreres dècades. Però sempre ha estat així. Sempre els catalans, políticament parlant, se'ns ha vist d'aquesta manera. Si hem de ser sincers, l'animadversió contra Catalunya sempre ha estat una constant en la dinàmica de la història política espanyola. Des de, per exemple, primers del segle XVII, quan Francisco de Quevedo ens catalogava els catalans com aborto monstruoso de la política, fins als adjectius que tots vostès ja coneixen i que ens ha dedicat en els darrers anys l'expresident de la Junta d'Extremadura, Rodríguez Ibarra. Sense oblidar, tampoc, un home que ha passat a la història com d'esquerres i liberal, almenys així l'han volgut fer passar a la història, com era Manuel Azaña, que ell ja deia a les seves memòries que els polítics catalans lo mejor es no tratar-los. Sense oblidar que aquest mateix personatge a les seves memòries reconeix que ell és partícip d'aquell criteri que diu que per mantenir l'equilibri polític a la península Ibèrica calia bombardejar Barcelona cada 50 anys. En definitiva, no em sembla exagerat afirmar que després de contemplar el bagatge històric de les relacions entre Catalunya i Espanya, venir a fer política a Madrid per intentar que ens entenguin resulta com a mínim temerari. En tot cas, aquells catalans que vulguin fer política a Madrid fins al dia de la nostra independència, perquè després ja aquesta política formarà part de les relacions internacionals i això seran filles d'un altre parer, l'únic que han de venir a cercar a la ciutat de Madrid a l'hora de fer política és respecte. Sí, respecte i dignitat. I entendre això no és cap cosa excepcional. I si no mirem, per exemple, la figura del venerable president Francesc Macià, que tots ja sabem, després de ser un monàrquic i un hispà
convençut, va acabar veient que el trencament amb Espanya era l'única viabilitat per Catalunya. Així, ell no tenia cap mania de plantejar les Corts espanyoles el contenciós entre nosaltres i Espanya amb tota la cruesa. I bona prova d'això són els seus discursos fets en el Parlament espanyol, on, en un d'ells, a l'hora de defensar el paper de la llengua catalana, afirmava textualment això: en esta lucha, señores diputados, puede resultar, y esto sería una cobardía no decirlo, que algún día se vaya a la violencia. Y si sucediese, tened en cuenta que la victoria será del que tenga una voluntad más firme y decidida. La veritat és que no podem amagar que afirmacions com aquesta que feia Francesc Macià, que després va ser escollit majoritàriament i de forma abrumadora president de Catalunya, són una demostració de no voler anar només a cercar la concòrdia o l'estabilitat de l'Estat a l'hora de fer política a la carrera de Sant Jerónimo. Són aquestes paraules d'en Francesc Macià la prova d'una posició ferma i decidida, i l'única que pot inspirar respecte aquí al costat, en el Congrés dels Diputats. És evident que no podíem deixar de parlar a la presentació d'un llibre com el d'avui a la ciutat de Madrid d'aquests aspectes relacionats amb la manera de fer política practicat a la capital espanyola pels nostres representants. Amb tot, cal dir que aquesta política sempre s'ha fet a partir de la concepció de l'anomenat catalanisme polític, que és ni més ni menys que l'intent d'una convivència civilitzada i harmònica amb Espanya, com hem dit en moltes ocasions des de Catalunya Acció. I possiblement, a l'últim, particularment sempre penso que el darrer intent viable d'aquesta convivència ho va constituir la Segona República Espanyola. Però la cosa va acabar, com tots ja sabem, amb una Catalunya sotmesa a un règim tirànic durant 40 anys. A partir del 1975, una vegada mort el dictador, s'instal·la a Catalunya entre els més ben, diguem-ne, posicionats políticament, ja fossin comunistes, ja fossin socialistes o ja fossin nacionalistes, s'imposa la sensació de pensar que mort el gos, morta la ràbia. És a dir, que s'obria una nova etapa on podria existir una vera concòrdia entre Catalunya i Espanya. Però el cert és que no van voler veure aquests catalans que el franquisme fou un règim que, a part de totalitari i corrupte, havia invalidat qualsevol possibilitat de convivència harmònica. Jo m'estalviaré el relat que van d'aquells anys fins a l'actualitat i que representa en definitiva, com ha quedat demostrat, el fracàs de tots aquells catalans que pronosticaven una nova Espanya. No cal dir que el balanç per la nostra part és absolutament decebedor, per la part que ens pertoca, em refereixo. Econòmicament, tots ja sabem prou bé que hi ha un espoli superior anualment als 20.000 milions d'euros que impossibiliten, com és natural, la competitivitat de la nostra economia. Culturalment i lingüísticament, la nostra situació hem de catalogar-la com a mínim preocupant. I tot això acompanyat de la sensació que tenim una classe política o una classe dirigent incapaç d'encarar-se amb la realitat de l'afany de l'estat espanyol per tal de voler-nos reduir a una simple peculiaritat regional. Però davant d'això, davant d'aquesta situació, hi ha un poble que no està disposat a deixar-se trepitjar i que cada dia veu més clar que la creació d'un estat català independent ha de ser l'eina que garanteixi la nostra plenitud nacional i que garanteixi, i el que és més important, la plenitud i el benestar d'aquelles futures generacions
de catalans. En un context com aquest, on el divorci entre la gent del carrer i els nostres polítics és cada dia més gran, no ens ha d'estranyar que hagi sorgit una iniciativa que ha capgirat absolutament el panorama polític del Principat de Catalunya. M'estic referint, com és lògic, a la consulta per la independència de Catalunya celebrada a la vila d'Arenys de Munt ara fa poc més de 15 dies. Aquesta iniciativa, promocionada per un reduït grup de catalans, ha demostrat que l'audàcia i el sentit polític d'uns pocs pot posar en escac a tot un estat com l'espanyol i descol·locar a tota una classe política com és la classe política catalana. Però és que, a més, la consulta d'Arenys ha tingut la facultat de centrar el debat polític actual a Catalunya entre independència sí o independència no. I ara la veritat és que l'esperit d'Arenys ha arraconat el debat estatutari. I la veritat també és que després del 13 de setembre parlar d'un nou estatut, parlar de la retallada del Tribunal Constitucional, parlar del federalisme dels socialistes o de les especulacions convergents és gairebé com parlar dels temps de Prat de la Riba. El plebiscit d'Arenys ha tingut la facultat de visualitzar la independència de Catalunya d'una manera democràtica i civilitzada. I en un dia com aquell, el 13 de setembre a Arenys de Munt, que molts dels que som aquí vam tenir la sort de poder-hi estar, un dia com aquell, amb la càrrega històrica i emotiva, per què no dir-ho, que tenia aquella jornada, va haver-hi una munió d'anècdotes i detalls. Però jo els he de confessar que per sobre de tot cal destacar-ne un. I va ser quan una arenyenca de 92 anys va anar a votar. I quan va sortir de votar, quan va sortir de depositar el sí a favor de la independència, va dir davant de totes les càmeres de televisió que l'entrevistaven, va dir, ara ja em puc morir. Tota una vida esperant poder votar sí a la llibertat. I és que l'exemple d'aquesta catalana ens demostra que l'esperit de Catalunya és ben viu i res podrà aturar el procés d'independència que es va endegar el passat 13 de setembre en aquesta vila del Mar. Ara bé, com era de preveure, la premsa espanyola, i hem de dir que també part de la catalana, hem de fer l'autocrítica també, s'ha afanyat a minimitzar aquest fet històric. Uns deien que era una fantochada, els altres deien que era una memez. Però, clar, és una cosa normal, donat que estaven parlant, i ells ho sabien, de l'inici del trencament de Catalunya amb Espanya. Però, clar, no ha estat aquesta la reacció de la premsa internacional, des del New York Times a la CNN, passant pels principals diaris alemanys, que han sabut veure que darrere de les urnes d'Arenys hi ha les ànsies de llibertat de tot el poble. I parlant d'això, cal dir també que ha fet més per la causa de Catalunya una colla de patriotes d'Arenys de Munt que no pas la política exterior de la Generalitat en els darrers 30 anys. Perquè el gest d'aquesta gent d'Arenys desarma l'estat espanyol, desemmascara els col·laboracionistes que tenim a casa i el que és més important, esperona la moral de victòria dels catalans. I això, precisament, només es pot descriure amb una sola paraula: victòria. Podem afirmar, doncs, sense por a equivocar-nos, que aquest passat 13 de setembre, en aquesta vila del Maresme, es va iniciar una nova etapa política on, ben segur, l'independentisme i l'unionisme seran els eixos principals. Naturalment, en totes les etapes polítiques apareixen nous actors i Catalunya, n'estic convençut, que no serà pas una excepció en aquest cas. I així ja s'estan preparant alternatives electorals
que recullin i facin cristal·litzar al Parlament de Catalunya el que podríem anomenar ja l'esperit d'Arenys de Roma. Perquè ara és el moment de fer entrar la independència en majúscules al Parlament del Principat. Amb tot, no voldria avui acabar aquesta intervenció sense fer i aprofitant que ens trobem a la capital d'Espanya, llançar un missatge als dirigents espanyols i dir-los que Catalunya deixarà de formar part de l'estat espanyol en un període de temps relativament curt. Perquè la situació s'ha tornat insuportable. Ni vosaltres, els dirigents espanyols, caldria dir-vos, ens aguanteu més, ni nosaltres tampoc estem disposats a aguantar més. Per tant, s'imposa el divorci. Vosaltres esteu farts d'haver de sentir com reclamem més diners, més infraestructures o més competències, sense que mai s'acabi de tancar això que en diuen el procés autonòmic. No voleu, ara fins i tot, ni sentir parlar d'Ortega y Gasset, que deia que el problema català se havia de conllevar. Ara no el volen ni conllevar. Aquest problema català abans podia solucionar-se amb els pronunciamientos, però ara les nostres armes són les urnes i contra això no hi ha res a fer. Els he de dir que, com diuen aquí, ells tenen fatiga de Catalunya i els he de dir que els entenc. Però que s'imaginin com ens hem de sentir nosaltres, 1000 vegades més fàcil. Però la nostra lluita, malgrat que molts ho vulguin dissimular, està amarada d'idealisme i d'amor a la pàtria. I només per aquest fet ja això ens fa invencibles. Moltes gràcies per la seva atenció.